L'Ajuntament de Palma ha donat 15 dies als propietaris de l'antic edifici de Gesa per tancar-ne tots els accessos. Si no és així, Cort farà les obres, però passarà la factura a qui correspongui. L'immoble està immers en un litigi entre l'Elèctrica i una filial de Núñez i Navarro i no passarà a mans municipals fins al primer trimestre de 2010. La troballa d'un jove mort dins l'edifici Gesa de Palma fa dos dies ha aixecat les crítiques sobre l'estat en què es troba l'immoble. Els voltants estan plens de preservatius, hi ha xeringues, vidres romputs i portes forçades. L'Ajuntament no tindrà les claus de l'antiga seu de l'Elèctrica fins d'aquí a mig any. Per això ha donat 15 dies als propietaris perquè aixequin una paret que n'impedeixi l'entrada i retirin els desperfectes. De no fer cas de les mesures, Corto ho arreglarà, però farà abonar la factura als propietaris. El Partit Popular, per la seva banda, adverteix Urbanisme que el Consell pot sancionar-lo amb 600.000 euros per incompliment de les seves responsabilitats. Vull posar en dubte que això pugui ser així, perquè des de l'Ajuntament de Palma entenem que el Consell Insular, dins les seves competències patrimonials, només pot sancionar en aquell propietari que tenguent en el seu càrrec un edifici catalogat, no el mantén en les condicions correctes. Jo vull tornar a repetir que a dia d'avui aquest edifici no és propietat municipal encara. La titularitat de l'edifici està a hores d'ara immersa en un litigi entre Gesa i una filial de Núñez i Navarro.